Litoturia patrocina l'Oratge. Ja estem a divendres i continuem molt pendents del vent. Ahir ens acabava de creuar un xicotet front de núvols que en zones del nord de Castelló va deixar pluges entre els 2 i els 5 litres per metre quadrat. Una volta es creuava el front, es reforçava el vent de ponent, de mestral. Ahir de vesprada, la vesprada va ser molt antipàtica, molt molesta per culpa del vent. Sembla que avui encara haurem de suportar-lo, especialment fins a migdia, primera hora de vesprada, tant al nord com al sud de la comunitat, perquè estem encara en avís groc, ràfegues del nord-oest, de mestral, que al nord podran superar els 80 km per hora. I tant a l'interior sud de València com a l'interior d'Alacant, les ràfegues, al llarg del matí, fins primera hora de vesprada, poden arribar a superar els 70 km per hora. I també estem atents al comportament de les temperatures, perquè avui han pujat les temperatures nocturnes, han baixat lleugerament, 1 o 2 graus. Les temperatures màximes. Avui, de nou, en punts de la costa trobarem temperatures per damunt dels 25 graus, arribant als 27-28 graus les més altes. I sobretot, atenció, a demà dissabte, perquè pot ser un dia de rècords. Un dia, per exemple, a la ciutat de València, la primera quincena del mes de març, des que tenim dades, mai hem arribat a tocar els 30 graus. Hem tingut el dia 25 de març de l'any 1988 o el 26 temperatures de 31-32 graus. En canvi, a Castelló sí que el 12 de març de l'any 1981 arribaren els 30,2 graus i fins i tot a Alacant, un dia 2 de març de l'any 1987 també sobrepassaren els 30 graus. Per tant, podem estar davant d'un cap de setmana extraordinari, de rècords, perquè arribarem a tindre temperatures d'estiu, ja no tan sols de primavera, quan encara estem a l'hivern. Temperatures que tocaran, sobrepassaran els 30 graus. Això sí, amb vents de ponent, encara una miqueta molestos avui, les pròximes hores, però demà també. Es mantindrà el vent de ponent, però prou més fluix. Avui encara tindrem alguns núvols més compactes a les zones més interiors de la comunitat. No tindran cap conseqüència. A diferència d'ahir, no deixaran cap precipitació. El vent anirà perdent força amb el pas de les hores i a partir d'esta vesprada no deixarà de bufar, però ho farà prou més fluix. I esta vesprada també tindrem pinzellades de núvols mitjans i alts afectant les zones de més al nord de la comunitat. El cap de setmana es presenta estable, anticiclònic i calorós. L'anticicló ve a situar-se entre el sud de la península i el nord d'Àfrica. D'ahir veiem com el recorregut que fan les isòbares dona pas pel nord d'Àfrica i enviarà cap a nosaltres una massa d'aire càlida. Les borrasques, les pertorbacions continuen afectant la zona del nord d'Europa, on a més les temperatures, ahir sí que són d'hivern. De fet, fa un parell de dies tinguérem neu a Londres, on feia temps que no nevava, i també nevades importants a la zona nord del continent europeu. Per tant, així, el cap de setmana serà d'estiu. La isoterma des de 10 graus es consolidarà a la meitat sud de la península i a l'est peninsular. A més, vents de ponent, això sempre fa que les temperatures pugen més, sobretot a la zona del litoral mediterrani, concretament a la Comunitat Valenciana o zones com Múrcia. I diumenge encara es manté la taca fosca damunt de nosaltres, la isoterma dels 10 graus, afectant bona part de la meitat sud de la península i veiem com la isoterma dels 15 graus també està propet del sud peninsular. Ara bé, diumenge sembla que està ja l'entrada de vents de ponent i els vents d'origen marítim impediran que les temperatures puguen pujar tant. Per demà, un dia, amb aquests vents continuats, no massa forts, però sí continuats i persistents de ponent. Pas d'alguns núvols, sempre més abundants en zones del nord i de l'interior. I atenció, perquè les temperatures mínimes pujaran, de nou temperatures de 16, 17, 18 graus en punts de la costa per la nit i temperatures també molt altes a les zones més interiors. I atenció a les temperatures màximes, perquè demà ja anem a temperatures de 32, fins i tot de 33 graus en algun punt de litoral i prelitoral, també a Castelló, temperatures de 30-32 graus, al nord de la comunitat. Temperatures que pujaran fins als 22-23 graus. I a les zones interiors de la meitat sud de la comunitat, temperatures fins i tot per damunt dels 25 graus. Tot indica que diumenge serà un dia assolellat. En principi, amb vents que tallaran la seva entrada de ponent i començarà a bufar d'origen marítim. Això farà que no pugen més les temperatures a partir de migdia, però ja ho faran prou, perquè arribaran als 25, 26, fins i tot als 27 graus. Diumenge també serà un dia calorós i no s'acaba ahir, perquè dilluns, si es compleixen les previsions, torna el vent de ponent, tornen a pujar les temperatures
per damunt dels 30 graus a bona part de la costa i també a les comarques més centrals. Sembla que les temperatures aniran normalitzant-se a poc de cara a mitjans de la pròxima setmana. Recordem que començaran les falles i sembla que en principi no ens hem de preocupar per l'oratge, perquè el vent anirà en calmant, fins i tot dilluns deixarà de bufar de ponent a última hora del dia, dimarts bufaria de mestral i dimecres quedaria prou més encamat. A temperatures, podríem dir, més normal, temperatures suaus, primaverals, al voltant, dimecres i dijous, de 22, de 23 graus. Ja saben que a Castelló este cap de setmana comencen les festes de la Madalena. Això sí, amb oratge calorós. Demà dissabte el pregó, un dia de màniga curta, amb temperatures que sobrepassaran fins i tot els 30 graus. Sembla que diumenge, per a la Romeria de les Canyes, el dia començarà de bon matí per a molts castellonencs i castellonenques amb temperatures primaverals quasi d'estiu. Per damunt dels 15 graus quedaran les temperatures a la ciutat de Castelló la matinada de dissabte a diumenge. Dilluns torna el ponent i tornen a pujar les temperatures i sembla que de nou també a partir de dimecres la situació meteorològica es normalitza pel que fa a les temperatures ja de 21, 22, 23 graus i el vent a partir de dimecres també en calmaria. I avui, és divendres, volem fer un comiat diferent, volem mostrar-vos imatges de natura. Les primeres les enviava a principi de setmana Arturo Part des del voltant de l'Albufera. Veiem els flamencs que enguany estan disfrutant d'esta època de l'any, així a la Comunitat Valenciana, en tot l'entorn de l'Albufera. Tot un goig, passejar-se per la zona, i això sí, amb molta prudència, amb molta precaució, disfrutar d'aixos aus que venen així a passar una temporadeta. I també, si es desplacem cap a l'interior, veiem estos corsos a la Serra d'Enguera, imatges d'Enrique Esteve. Això sí, una miqueta des de lluny perquè és difícil poder-se aproximar a ells. I per últim, imatges del Parc del Tura, a la ciutat de València, d'este simpàtic esquirol. Amb aquestes imatges, desitgem molt bon cap de setmana.